Bé, bon dia. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies per convidar-me a participar en aquesta jornada. La meva intervenció consistirà en una breu exposició del contingut del model tipus de bases reguladores dels procediments per a la concessió de subvencions en règim de concurrència competitiva, tramitats per l'administració de la Generalitat i el seu sector públic, que va ser aprovat per l'acord de govern 110/2014 de 22 de juliol. La finalitat fonamental de la seva aprovació és la generalització en la utilització de processos de simplificació i la utilització dels criteris aplicables en general a les subvencions. En conseqüència, i així consta expressament en la part expositiva de l'acord de govern, s'aprova un model tipus de bases reguladores de subvencions en règim de concurrència competitiva amb el propòsit que sigui d'ús general, garantint així una regulació uniforme dels continguts aplicables amb caràcter general als diferents procediments de concessió de subvencions en règim de concurrència competitiva. Tot això de conformitat amb el marc legal vigent a Catalunya i amb la normativa bàsica estatal de subvencions. Abans de començar, m'agradaria fer-vos un comentari advertint que en el model no recullen tots els aspectes que poden formar part del contingut d'unes bases reguladores, ja que hi ha múltiples adaptacions i requeriments que s'han de reajustar segons les característiques particulars de cadascun de les activitats subvencionables, sinó que es refereix als punts que de forma més homogènia i reiterada formen part del contingut habitual d'unes bases reguladores. Aquí teniu el mar... L'ha passat? Ah, sí. No, que va enrere. Vale. Aquí teniu el marc jurídic de les subvencions dins de l'àmbit de l'administració de la Generalitat de Catalunya, que el constitueix la normativa bàsica estatal recollida a la llei 38/2003, la normativa de desenvolupament de la llei 38/2003, en aquells preceptes que estiguin previstos com a bàsics, continguda al Reial Decret 887/2006, el Decret Legislatiu 3/2002, de 24 de desembre, pel qual s'aprova el text refós de la Llei de Finances Públiques de Catalunya, que és d'aplicació en tot allò que no suposi a la normativa bàsica estatal, i així mateix, dels textos legals estatals, s'aplicarà també la resta de preceptes que regulin aspectes no previstos en el nostre text refós de la Llei de Finances. A continuació, trobem la resta de disposicions de caràcter reglamentari i les bases reguladores. Finalment, les normes de dret administratiu i les de dret privat amb caràcter supletori. Pel que fa a les subvencions finançades amb càrrec a fons de la Unió Europea, es regiran per les normes comunitàries que resultin aplicables en cada cas i per la normativa nacional de desenvolupament d'aquelles. S'ha de tenir en compte que pel que fa a aquestes subvencions amb finançament de la Unió Europea, la normativa general s'aplicarà amb caràcter supletori als procediments de concessió i de control. Vale. Sense estendre'm en analitzar el concepte de subvenció, només m'agradaria anunciar, per tal de fixar l'àmbit d'aplicació del model de bases, què s'entén per subvenció. És subvenció qualsevol disposició dinerària realitzada a favor de persones públiques o privades i que compleixi els requisits següents. Que el lliurament es faci sense contraprestació, és a dir, sense rebre res a canvi, que s'efectuï per aconseguir un objectiu, projecte, activitat, que poden estar ja efectuats o per efectuar, on el beneficiari hagi de complir les obligacions materials i formals que s'hagin establert. I, a més, s'exigeix que el projecte, acció, conducta o activitat tingui per objecte el foment d'una activitat d'utilitat pública o interès social o de promoció d'una finalitat pública. Queden fora del concepte tant aquelles aportacions dineràries entre administracions públiques realitzades tant de forma vertical com horitzontal, la finalitat de les quals és finançar globalment l'activitat de l'administració de destí, el que anomenem com a transferències, així com altres prestacions del sistema de la seguretat social, classes passives, fons de garantia salarial i altres. La llei exclou expressament del seu àmbit d'aplicació
els premis otorgats sense prèvia sol·licitud i les subvencions previstes en la Llei de Règim Electoral General i a les subvencions de finançament dels partits polítics. Passem ja a centrar-nos, després d'aquesta introducció, en l'anàlisi pròpiament de les bases reguladores. Quan l'administració, en virtut de les seves competències, decideix utilitzar la tècnica de foment en relació amb determinats comportaments considerats d'interès general, amb caràcter previ, als actes de concessió de subvencions, s'han d'aprovar les bases reguladores de les mateixes. Recordem que estan sempre dins de l'àmbit de la concurrència competitiva com a procediment de concessió, que és, segons disposa la llei, el procediment preferent. Aquestes bases s'han de sotmetre prèviament a l'informe dels serveis jurídics i de la intervenció delegada. La seva aprovació es farà per ordre del conseller o consellera o dels òrgans competents que correspongui i hauran de publicar-se en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. En aquest context és on hem de situar el model tipus de bases que va ser aprovat pel govern. El text del mateix determina el segon punt de la base primera que les bases reguladores de subvencions aprovades pels departaments i entitats competents en cada matèria determinaran l'objecte i hauran de respectar els continguts mínims del model sense perjudici de les provisions complementàries i de les concrecions que expressament es puguin establir en aquelles bases. Com ja he dit anteriorment, aquest model de base resulta aplicable als procediments de concessió de subvencions en règim de concurrència competitiva. I el mateix model efectua una menció expressa del que hem d'entendre per concurrència competitiva. Així s'entén per concurrència competitiva aquells procediments en els quals la concessió es realitza mitjançant la comparació de sol·licituds presentades per tal d'establir una prelació entre aquestes d'acord amb els criteris de valoració prèviament fixats a les bases reguladores i a la convocatòria. I així adjudicar dins del límit del crèdit disponible fixat aquelles sol·licituds que hagin obtingut millors valoracions en aplicació d'aquests criteris. Aquest model de bases també és aplicable a aquells procediments en els quals de manera excepcional es prevegi el prorrateig entre els beneficiaris de l'import màxim destinat a les subvencions. En aquest cas, s'hauran d'efectuar les adaptacions que procedeixi a la vista de les singularitats pròpies d'aquests procediments. Vale. Passem ara a analitzar de forma esquemàtica l'estructura del model de bases. Aquest model es pot dividir en 5 blocs. En el primer bloc es situa qui pot adquirir la condició de beneficiari de les subvencions, que, com sabeu, poden ser les persones físiques o jurídiques, públiques o privades, i altres tipus d'unitats econòmiques o de patrimoni separat, tot i que no tinguin personalitat jurídica, si així ho determinen les bases reguladores. Així mateix, si les bases ho preveuen, poden ser beneficiàries les agrupacions de persones físiques o jurídiques públiques o privades. Per altra banda, per obtenir la condició de beneficiaris de les subvencions, a més de presentar la documentació bàsica que consisteix generalment en el pressupost i el projecte de l'activitat, s'han de complir uns determinats requisits i respectar les incompatibilitats fixades. El model de bases adverteix que, en primer lloc, s'han de complir els requisits fixats a l'article 13 de la Llei General de Subvencions, que es tracta d'un precepte d'aplicació bàsica. D'aquest article es desprèn que resulta imprescindible que els candidats a beneficiaris, òbviament, es troben en la circumstància que fonamenta la subvenció i aporta una llista de situacions que resulten incompatibles per obtenir la condició de beneficiaris. D'entre les mateixes, vull destacar la modificació introduïda per la Llei 3/2015 de 30 de març de control de l'activitat financera dels partits polítics a l'apartat A del punt 2 d'aquest article 13, segons el qual no poden obtenir la condició de beneficiaris, a més dels condemnats mitjançant sentència ferma a la pena de pèrdua de la possibilitat d'obtenir subvencions, les persones que hagin estat condemnades per delictes de corrupció. Aquests delictes són prevaricació, tràfic d'influències, suborn, malversació de cabdal públic o delictes urbanístics.
Al mateix temps, a part, a més d'aquests requisits, s'hauran de complir la resta que determinin les bases reguladores relacionats amb les particularitats de l'activitat. El model de base recull un llistat clarificador de diversos requisits a complir que haurem de tenir en compte a l'efectuar les bases reguladores en funció del supòsit de l'activitat subvencional. Així, per exemple, recull aspectes relatius a si s'han demanat altres subvencions per la mateixa activitat, el compliment de la quota de reserva legal per a persones amb discapacitat, els mitjans per erradicar la violència masclista o els relatius al compliment de la normativa de política lingüística. També s'adverteix que si es tracta d'una subvenció que pot trobar-se inclosa dins dels supòsits dels articles 87 a 88 del Tractat Constitutiu de la Unió Europea per tenir la consideració d'ajut d'Estat, s'hauran de tenir en compte l'obligació de comunicar-ho a la Comissió de la Unió Europea. I si es tracta d'una subvenció en la que s'apliquen els reglaments de mínimis de la Unió Europea, es presentarà una declaració en relació amb els ajuts rebuts en l'exercici fiscal en curs i en els dos anteriors. Pel que fa a la documentació acreditativa d'aquests requisits i com a mostra de l'aplicació dels principis de simplificació en els procediments administratius traslladats, en aquest cas, al model de bases, trobem expressament recollit que l'acreditació dels requisits s'efectuarà mitjançant la corresponent declaració acreditativa o declaració responsable que s'incorporarà al formulari de la sol·licitud on, a més, es farà constar de forma expressa l'autorització per consultar les dades tributàries. En aquest cas, la presentació de la sol·licitud faculta a l'ens competent per comprovar la conformitat de les dades que hi declaren. Pel que fa a les conseqüències en cas de falsedat o omissió essencial de les dades, prèvia audiència a l'interessat, comportarà la inadmissió de la sol·licitud o la revocació de la mateixa, si es coneixen els fets amb posterioritat a la concessió. Això sens perjudici de les sancions que es puguin derivar. En relació a les obligacions de les persones beneficiàries, comentar-vos que les persones a les quals se'ls concedeix la subvenció tenen un seguit d'obligacions, l'incompliment de les quals comportarà la revocació i, si s'escau, el reintegrament amb l'aplicació d'interessos de demora. I, fins i tot, si l'incompliment és constitutiu d'infracció, l'aplicació d'una sanció. Entre les mateixes, destaquem per estar expressament recollides a la base 17a del model, òbviament, complir amb la finalitat de l'activitat subvencionada, dur a terme l'activitat subvencionada d'acord amb el projecte presentat. Advertim que qualsevol canvi s'ha de comunicar i pot ser acceptat, trobant-nos aleshores en un supòsit de modificació de la subvenció, o no acceptat. Aleshores, produiria el corresponent procediment de revocació de la mateixa. També es configuren com a obligacions les activitats relatives a les actuacions de comprovació i control, facilitar la informació i difondre el suport rebut amb la subvenció mitjançant la publicitat d'aquest fet. A partir de l'1 de juliol d'enguany, crec que entre aquestes obligacions s'han d'entendre incloses les relatives a donar compliment als requeriments en matèria de subvencions introduïts per la llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Concretament em refereixo als articles 3.4 que es correspon amb l'àmbit d'aplicació de la llei i 15.2 sobre transparència en l'activitat subvencional. Ens atindrem un moment a analitzar aquestes noves obligacions sorgides per la llei de transferència. Bé, com ja hem dit, observem que dins de l'àmbit d'aplicació de la llei 19/2014, i en el mateix sentit que el precepte bàsic de la llei estatal, de la llei 19/2013, de 9 de desembre, l'article 3.4 disposa que les obligacions de transparència del títol segon són aplicables a les entitats privades si es dona algun d'aquests supòsits. Si perceben subvencions o ajuts públics de més de 100.000 euros anuals o si almenys el 40% de llurs ingressos anuals procedeix de subvencions o ajuts públics, sempre que aquesta quantitat sigui de més de 5.000 euros.
Per una altra banda, l'article 15.2 diu expressament que les bases reguladores de la concessió de subvencions que es puguin otorgar per un import superior a 10.000 euros han d'incloure l'obligació dels beneficiaris, si són persones jurídiques, de comunicar als subjectes obligats la informació relativa a les retribucions de llurs òrgans de direcció i administració a l'efecte de fer-les públiques. Per tant, aquestes noves obligacions també s'hauran de tenir en compte quan redactem les bases de subvencions. Passem ara a analitzar els apartats del model de bases que es refereixen a la quantia de la subvenció i a què s'entén per despesa subvencionable. L'import de la subvenció pot ser un import cert, una quantia determinada o un percentatge o fracció de la totalitat o una part del projecte. També pot ser un import per mòduls si es compleixen determinats requisits que estan expressament recollits a la base quarta. Aquests requisits són els següents. L'activitat ha de ser mesurable en unitats físiques, ha d'haver una referència al valor de mercat i l'import s'ha de determinar sobre la base d'un informe tècnic. És important que les bases, per futures modificacions de la resolució de concessió o reformulació de les sol·licituds que es puguin produir, determinin quina és la despesa mínima realitzada i justificada exigible per poder considerar acomplir l'objectiu de la subvenció. Això ens permetrà, en cas que el cost final justificat sigui inferior al del pressupost, la reducció en la mateixa proporció, aplicant el principi de proporcionalitat. O si no es compleix aquest mínim, instar la revocació. Diu la base cinquena que la despesa subvencionable és la que de manera inequívoca respongui a la naturalesa de l'activitat subvencionada, resulti estrictament necessària i es realitzi en el termini i les condicions que determinin les respectives bases reguladores. I adverteix que aquesta no pot ser superior al valor de mercat. S'ha especificat a les bases com a aclariment en el contingut que poden ser considerades com a part del projecte les contribucions en espècie, com per exemple el treball voluntari. En tot cas, la quantia de la subvenció destinada a una actuació que inclogui contribucions en espècie no podrà ser superior a les despeses subvencionables efectuades una vegada descomptada l'aportació en espècie. Per altra banda, observem que el model detalla que poden ser subvencionables les despeses indirectes i els percentatges d'imputació de les mateixes, les despeses financeres o d'advocat, així com una previsió de forma que es potencia la utilització com a forma de justificació del compte justificatiu amb informe d'auditor, de poder considerar com a despesa subvencionable la derivada de la contractació dels serveis d'auditoria. Bé. Com a aclariments del que es pot considerar despesa subvencionable i altres aspectes vinculats amb la justificació documental dels mateixos, cal tenir en compte l'acord de govern de 22 de juliol del 2014, pel qual s'aprova la instrucció per a la unificació de criteris en gestió general de les subvencions tramitades per l'Administració de la Generalitat. En relació amb el mateix, crec que després la Virgínia farà alguna referència al contingut. Passem ara a analitzar una mica pel que fa a la presentació de sol·licituds el que ens manifesta el model de bases. A la base sisena disposa la preferència en la utilització de la via telemàtica en respecte a la possibilitat d'utilitzar, evidentment, el canal presencial com a forma de presentació. En aquest apartat no em detindré, ja que per la seva importància serà objecte d'una de les ponències a desenvolupar al llarg de la jornada. En relació amb el procediment, aquí trobeu de forma esquemàtica els aspectes més rellevants del procediment que respecten la normativa i s'han assenyalat el model de bases. Es fa constar la formulació per part de l'instructor de la proposta de resolució provisional d'acord amb la proposta de la comissió de valoració que s'efectuï, amb el pas següent
ens trobaríem amb la fase en la que s'efectuarien les reformulacions que s'escaiguin, si és així, presentació de documentació i es resoldrien les delegacions. I una vegada ja s'efectuï, doncs, l'instructor elevaria a l'òrgan concedent la proposta de resolució definitiva i s'efectuaria la resolució de la concessió. Pel que fa al pagament, només vull indicar que com a regla general l'obligació de pagament es tramita un cop l'activitat subvencional ha estat degudament justificada i s'ha complert amb la finalitat que va motivar la concessió. Malgrat això, en el model s'indica que hi cap la possibilitat de preveure bestretes, són pagaments amb caràcter previ a la justificació de l'activitat, i pagaments a compte. Serien aquells lliuraments de fons que responen al ritme d'execució de les accions subvencionables i que s'abonen en quantia equivalent a la justificació presentada. En aquests dos supòsits, així com per assegurar el compliment de les obligacions de les entitats col·laboradores i per assegurar determinats comportaments per part del beneficiari de les subvencions, es poden preveure la constitució de garanties. Prèviament al reconeixement de l'obligació de cadascun dels pagaments, l'òrgan instructor ha de comprovar d'ofici si la persona beneficiària està al corrent de les obligacions tributàries i amb la seguretat social. Bé, aquí veieu el contingut de la base setzena del model que estem analitzant, que es refereix a les formes de justificació. L'anàlisi en profunditat l'efectuarà la Virgínia, així que no em detindré, només exposo de forma esquemàtica els diferents tipus que hi ha de formes de justificació. Vale. Ja finalitzant aquesta visió genèrica del contingut del model de bases, pel que fa al procediment de revocació, que està recollit a la base 19a, es recull expressament que, prèvia tramitació del procediment legal establert, l'òrgan concedent pot revocar total o parcialment les subvencions concedides. Aquesta revocació pot comportar l'obligació de retornar l'import rebut i de pagar l'interès de demora corresponent. La Llei General de Subvencions no es refereix expressament a la revocació, directament esmenta el reintegrament. Sí que ho fa el nostre text refós de la Llei de Finances. Tanmateix, pel que fa al procediment de revocació, s'hauran d'aplicar les normes del règim administratiu general. La revocació pot afectar subvencions ja pagades, supòsit que comportarà més el reintegrament de les quantitats rebudes i els interessos de demora, o no pagades. En aquest cas, seria el supòsit aquest en el que no hi haurà reintegrament, però que pot comportar com a mesura cautelar la suspensió del lliurament del pagament. L'òrgan competent per resoldre el mateix és el mateix òrgan que otorga la subvenció i el termini en el nostre text refós de la Llei de Finances assenyalat és de 6 mesos, en la Llei General de Subvencions 12, però és un precepte no bàsic, i el de prescripció també hi ha una diferència. En la Llei General de Subvencions també precepte no bàsic són 4 anys i en el nostre text refós s'assenyalen 5 anys. Vull destacar que és important, per tal de respectar el principi de proporcionalitat, que les bases indiquin els criteris de graduació als incompliments. Bé, a més del procediment de revocació i reintegrament, els incompliments poden ser constitutius d'una infracció que motivarà el corresponent procediment sancionador. Les infraccions estan recollides en els articles 56 a 58 de la Llei General de Subvencions i les sancions del 58 al 63, tots ells preceptes de caràcter bàsic. I el procediment es tramitarà prèvia audiència a l'interessat, seguint el que disposa el títol 9 de la Llei 3092 de règim jurídic de les administracions públiques. Bé, ja per finalitzar l'anàlisi esquemàtic del contingut, només dir-vos que el model de bases preveu que, en el cas que la subvenció inclogui el tractament de dades de caràcter personal, els beneficiaris i les entitats col·laboradores han de complir
amb la implementació de les mesures de seguretat previstes a la Llei Orgànica 15/1999 de 13 de desembre de protecció de dades de caràcter personal. I moltes gràcies per la vostra atenció. Yes.